La Fira al Parc de Vic ja està en marxa. Després de l'èxit de Música Viva, les paradetes han continuat al Parc de Jaume Balmes per acollir un seguit de fires de petit format i suplir així les suspensions que hi ha hagut de les grans fires i mercats a Vic degut a la pandèmia de la Covid-19. En aquesta situació de pandèmia, com a ciutat, tenim el repte de que la ciutat continuï viva, que continuï el batec comercial i el batec dinàmic que sempre té la ciutat. I per això, per intentar, doncs, en una situació que vivim de pandèmia, continuar amb aquesta intensitat, encara que sigui amb una intensitat descafeïnada pel que ens comporta el virus de la Covid, el que nosaltres avui inaugurem, doncs, és aquesta possibilitat de fer fires al parc, aquesta possibilitat de fer fires temàtiques en un lloc que ja hi hem fet moltes coses, en un lloc emblemàtic, que ens dona la possibilitat de que a l'aire lliure la gent pugui passejar, pugui venir i pugui trobar diversos temes que el que ens fan és aquest enriquiment de la ciutat. La setmana passada vam fer la música per lligar amb el mercat de música, avui fem moda, una mica aquesta aposta al petit comerç i a la botiga, doncs, de la nostra ciutat per donar-li, doncs, aquesta força i aquest visualització perquè la gent, doncs, doni aquesta aposta a les botigues i a la moda. I llavors també vindran fires d'artesania i també la Fira de l'Eslot. El regidor de Fires i Mercats, Titi Roca, expressava que és vital per un espai com el Parc Jaume Balmes unir el centre amb Vic Sud i dinamitzar un indret que necessita més vida. Des de la regidoria de Fires i Mercats teníem molt clar dos objectius, que era continuar sent referents, com se'ns coneix a la ciutat de Vic, com a ciutat de Fires i Mercats, i per tant havíem de poder programar un seguit d'activitats i de fires, però que complíssim amb tota la normativa i, per tant, amb tota la responsabilitat que tenim a l'hora de poder fer diferents events i diferents fires, però amb la situació que ens trobem de pandèmia. Per tant, el que estem programant són 5 fires dintre d'aquest marc, que és la Fira al Parc, amb un espai emblemàtic, lligat amb el que és tot l'eix del riu i, per tant, que ens uneix al centre amb la zona sud de la nostra ciutat i, per tant, donar-li aquesta vida que la gent necessita, que el comerç necessiti, que la nostra ciutat necessita, no? Les fires s'allargaran fins al proper 25 d'octubre.